salutació a tots i a totes, i especialment a l'Universal de la Rita Barzola, a la Movilla 2010 de la penya espanyolista. A veure, jo ja és el tercer any que estic en aquest sopar, són els 3 anys que porto de regidor de les Sitges, cosa que evidentment m'alegra molt perquè, clar, jo també estic ple de sentiment i perill, de l'espanyolisme, no? I no és casual que sigui jo el que ve en aquest esdeveniment que vosaltres celebreu cada any per la meva doble condició de regidor i d'espanyolista. O sigui, que d'alguna manera vinc en representació municipal de l'Ajuntament, però també vinc com a perill, com a Javier Fernández, un senyor que és espanyolista i que ara naturalment és un regidor. A veure, anava dient que estava enormement content d'estar aquí, sempre ho estic. Evidentment, des de l'Ajuntament sempre intentem i crec que aconseguim estar al costat de les entitats socials i esportives de Sitges i estar al vostre costat. Ens agrada molt que ens inviteu a aquests esdeveniments, a aquests actes. Venim amb ganes i amb il·lusió i ens agrada perquè forma part no només de la nostra obligació sinó també de la nostra convicció. Creiem que hem d'estar aquí a l'Ajuntament de Sitges i particularment a l'actual govern. Creiem que hem d'estar al costat del ciutadà i de les entitats locals. Ja ho sabeu, la penya. Qualsevol anhel, qualsevol neguit que tingueu sempre podeu venir a nosaltres. No sempre us podrem ajudar perquè evidentment no tenim solucions per tot, però bueno, el que és segur és que us escoltarem i que us acompanyarem en tot el que necessiteu. I ara la part perica, la part que ja no és institucional, la part que és personal. M'agrada molt, a mi m'agrada molt estar en aquests entorns tan transversals amb els quals ens reunim persones que realment molts no tenim res que veure uns als altres, no? Diferents creences religioses, diferents orígens. Jo mateix per néixer a Logroño. No sé si hi ha algun altre que hagi nascut a Logroño aquí en aquesta sala, no? Però bueno, no importa això. Aquí el que ens uneix és una altra cosa. És aquesta mica de cor blanc i blau que tenim i que fa que quan l'espanyol va qui ho vol, cridem, saltem i ho celebrem tots plegats, que és el que és important i que d'alguna manera ens aplega. Però crec que també ens distinguim per una cosa i crec que la Rita ja ha introduït una mica això i se m'ha avançat, no? Que tenim una mica, jo crec que som una mica rebels. Els que som espanyolistes som els que ens han rebel·lat contra el pensamiento único. Aquella pressió social i fins i tot diria que mediàtica, amb el qual s'han volgut sempre conduir cap a un camí que semblava l'únic camí de la catalanitat. Doncs no, diguem no. Si nosaltres som espanyolistes i som catalans, tan catalans com qualsevol altre. No crec que això hi hagi cap dubte, ho demostrem constantment, no? En fi, no vull dir res més. Senzillament desitjar a la penya que continuï amb aquest creixement. Ara ja heu assolit, o hem assolit, perquè jo també he omplert la meva butlleta per fer-me soci, espero que m'accepteu, i que d'aquests 600, bueno, doncs en breu arribarem als 700 i qui sap si algun dia als 1.000. Per què no? Sí, jo crec que Sitges es mereix una penya espanyolista important i crec que l'espanyol es mereix que un poble com Sitges estigui al seu costat amb una part tan important de gent. Visca Sitges, visca la penya!